Parlen sobre l'experiència de Barcelona en innovació i solucions smart en l'àmbit social, per després analitzar-la i intercanviar pràctiques entre els representants de 140 ciutats europees. És una de les diverses sessions de treball que s'estan duent a terme durant 3 dies a Barcelona, en el marc de la reunió del Fòrum d'Afers Socials d'Eurocities, una cimera en la que es debat el futur de les polítiques socials. Intentarem intercanviar coneixement i experiències sobre com poder ajudar la gent a deixar de dependre de les ajudes socials i incorporar-se un altre cop al món laboral. En el decurs de la reunió s'ha aprovat una declaració conjunta dirigida a la Comissió Europea i als Estats membres, en la que es demana que es reconegui el paper fonamental de les ciutats en l'aplicació de les polítiques d'inclusió, integració i cohesió social. Som les ciutats les que moltes vegades tenim més el pes del que és la política propera, som els que patim més, les pròpies ciutats, doncs la necessitat de fer polítiques socials. Per tant, és important que siguem els ajuntaments qui també puguem definir i puguem intervenir amb les definicions i amb les execucions de les polítiques socials. Aquestes jornades, que han comptat amb rècord de participació amb 120 representants, es complementaran amb visites de projectes socials emblemàtics de Barcelona. Es donarà a conèixer, per exemple, programes de creació de feina per a joves, el servei de teleassistència o el nou servei d'atenció als immigrants.